Hola, som un grup d'alumnes de tercer d'ESO, de l'IES de Grigori Mayans d'Oliva. Anem a presentar-vos el projecte en el que hem estat treballant aquest curs a l'assignatura de Tecnologia. Consistent en un robot programable educatiu anomenat M-Clone. Aquest robot M-Clone va ser dissenyat per dos professors de tecnologia i un maker de Galícia i van alliberar tot el seu treball amb llicència lliure a la seva pàgina web per a qui volguera fer-ne ús. L'M-Clone és una còpia tant en disseny com en funcionalitat del robot educatiu comercial Mbot de la casa MakeBlock i s'ha tingut com a objectiu l'utilització de peces i components econòmics i fàcils d'adquirir. A un curs anterior al nostre IES ja es va fer un altre robot educatiu, curiosament també d'origen gallec, anomenat Escornabot, i van anar companys nostres de tercer a utilitzar-lo amb alumnes de primària de les escoles d'Oliva. Els M-Clone, per les seues característiques i opcions, s'han trobat més adequats i amb més possibilitats per l'educació secundària. Aquest curs, els nostres professors i professores de tecnologia ens han organitzat als alumnes de tecnologia en 3 agrupaments que anaven rotant entre fer teoria, taller i TICs. Ha sigut durant el taller quan s'ha fet la major part de la construcció, soldadura i ensamblatge de robots. L'estructura, rodes i demés peces de suport es poden descarregar des de la web del projecte ja predissenyades i llestes per la seva impressió amb la impressora 3D. Només vam modificar, utilitzant el programa Tinkercad, el suport de la bola per a utilitzar boles de 16 mm en lloc de les de 14. També vam afegir el logo i el nom del nostre centre al xassis del robot. La versió bàsica del robot consta de placa controladora Arduino Uno amb una placa ProtoShell on van els components addicionals i els cables d'interconnexió. Per l'alimentació hem escollit l'opció PowerClone consistent en una bateria d'ions de liti 18650 amb el seu regulador de càrrega i step-up. Com a actuadors disposem de 2 motors de corrent continu amb reductora, grocs, molt habituals als projectes de tecnologia. També té un brunzidor passiu per emetre tons. Els sensors dels quals disposa M-Clone bàsic són un detector d'obstacles per a ultrasons fet amb un mòdul HC SR04 i 2 sensors d'infrarojos reflexius per detectar si la pista és blanca o negra, per programar seguidors de línia, laberints i altres. A més, se li poden afegir diverses opcions addicionals, totes descrites a la web del projecte. Una vegada muntats i connectats, per programar-los existeixen diverses opcions. Per una banda, poden programar-se utilitzant el programa llenguatge propi Mblock, basat en el llenguatge gràfic per blocs Scratch i que disposa de blocs per interactuar amb els diversos components i opcions del Mbot i M-Clone a un alt nivell. Així també es pot utilitzar la nova versió 5.0 de M-Block, que està basada en web. També podem programar l'M-Clone des del llenguatge C, genèric d'Arduino. A un nivell intermig tenim els diferents llenguatges basats en blocs pels Arduino, com Visualino, Facilino, Arduino Blocks i altres. Bé, això és tot pel que fa a la nostra aventura amb els M-Clone. Esperem que vos agrade i que puga ser-vos d'utilitat. Moltes gràcies.